Si alguna cosa caracteritza els grans grups és que, a part d'agradar, van crear escola. Si això ho apliquem al món dels vins, arribarem a la conclusió que la Badal Picapoll mereix estar entre els grans perquè va ser el primer monovarietal elaborat en picapoll, amb la varietat que ha donat identitat als vins de Pla de Bages i, a més, és un vi extraordinàriament plaent. Té un tacte a la boca amb cos que li dona la criança amb les mares notes de fruita blanca, de pera i d'albercoc. I per quin moment? Doncs escolta'm, com passa amb la bona música, el moment adequat és qualsevol en el que vulgueu passar-ho bé. Salut i bon vi!